Tots hem quedat alguna vegada embadalits veient com van caient les peces de dòmino, una darrere l'altra, un cop s'ha iniciat el moviment a partir d'una sola fitxa. El que ens preguntarem aquests dies de classe és si aquesta pertorbació, per anomenar-la d'alguna manera, avança acceleradament o amb velocitat constant. Per tal de sortir de dubtes, el mètode científic ens diu que hem d'experimentar i prendre mesures el més acurades possibles i quantes més millor, a partir de les quals hem d'obtenir una conclusió. Agafem uns llistons de fusta i els posem en línia recta. Cada 5 centímetres en posem un fins a completar una distància de 3 metres. Mesurem el temps d'abans de la pertorbació cada mig metre. L'experiment el realitzarem moltes vegades per tal de minimitzar els efectes de l'error humà a l'hora de prendre mesures. Vam comprovar que les mesures de cada mig metre donaven resultats molt dispars. Aquest fet el vam atribuir al temps de reacció que té una persona a un estímul auditiu i a un estímul visual. Finalment, vam decidir prendre mesures al metre i mig i als 3 metres per obtenir més dades i fer-ne la mitjana. I aquests han estat els resultats que hem obtingut. Hem calculat el temps mitjà de 1,5 metres i ens ha donat 1,7 segons. I també hem calculat el de 3 metres i ens ha donat 3,4 segons. Podem veure que de 0 metres a 1,5 metres ha tardat 1,7 segons en passar aquesta distància i de 1,5 metres a 3 metres ha tornat a tardar 1,7 segons. Doncs podem deduir que és un MR1 i per tant la seva velocitat és constant.